Bona tarda. La Generalitat impulsa una nova llei de memòria històrica o de memòria democràtica, que és com segurament es dirà. Una llei que té la intenció de combatre qualsevol mostra d'exaltació del franquisme. Des del govern espanyol també estan treballant en una nova llei d'aquestes característiques i tant a Barcelona com a Madrid es fan creus que un informe del Consell General del Poder Judicial pugui considerar que l'apologia del franquisme és llibertat d'expressió. Aquesta ostentació de simbologia franquista pel barri de Benimaclet va ser sancionada amb dues multes de 4.000 euros. Es feia en compliment de la llei de memòria democràtica aprovada pel govern valencià, que prohibeix l'exaltació del franquisme i l'humiliació a les víctimes. L'impuls de la llei integral en matèria de memòria democràtica és un dels compromisos del nou govern de la Generalitat i es podria inspirar en la valenciana. Avui, la consellera de Justícia hi ha posat fil a l'agulla anunciant la pròxima presentació de l'avantprojecte de llei. Lourdes Ciuró s'ha compromès a que la llei no sigui neutral davant l'apologia del feixisme, sobretot ha dit, per respecte a les víctimes. No blanquejarem el feixisme sota el paraigua de la llibertat d'expressió, no normalitzarem el seu enaltiment i no mirarem a una altra banda quan determinades entitats intenten aprofitar les escletxes legals per beneficiar-se de recursos públics. No em tremolarà la mà. En paral·lel, la vicepresidenta del govern espanyol s'ha mostrat també beligerant. Carmen Calvo ha assegurat que la part de l'informe del Consell General del Poder Judicial, que assegura que l'apologia del franquisme està emparat per la llibertat d'expressió, no l'admetran de cap manera. Decir que el enaltecimiento del totalitarismo que nos corresponde a los españoles, que es el fascismo de la dictadura franquista, forma parte de la libertad de expresión cuando cada día eso significa el vilipendio absoluto de todas las víctimas que quedan por reparar. Esa parte no la puede compartir este gobierno. Calvo ha recordat que és potestat del Congrés decidir què és i què no és obligatori en les lleis i que en aquest sentit seguiran les recomanacions de les Nacions Unides per la restitució de la dignitat de les víctimes del franquisme. A finals d'aquest mes, el govern espanyol vol aprovar l'avantprojecte de la nova llei de memòria democràtica per obrir el debat parlamentari. La polèmica va esclatar amb l'informe que havia de fer al respecte el Consell General del Poder Judicial, màxim òrgan de govern de jutges i magistrats. La intenció del govern espanyol és poder liquidar fundacions com la Francisco Franco, amb l'argument que l'apologia del franquisme o la incitació a l'odi o violència contra les víctimes són contràries a l'interès general. I és aquí on el Poder Judicial va advertir al govern, en un informe que és preceptiu però no vinculant, que la jurisprudència del Tribunal Constitucional diu que l'apologia del franquisme queda protegida pel dret a la llibertat d'expressió, sempre que no s'inciti al delicte. Fa pocs mesos, una magistrada va arxivar amb aquest argument el cas de l'homenatge a la División Azul. Els experts expliquen que, per una banda, cal tenir en compte el dret a la llibertat d'expressió i, per l'altra, l'interès general que obliga a les fundacions. En España hay un derecho a ser un fascista y a expresarlo y a asociarse con otros para ser todos juntos fascistas. Ahora bien, lo que no se puede es incitar a la comisión de delitos. Algo más compleja es la cuestión respecto de las fundaciones. Una cuestión es que algo no pueda ser prohibido y otra cosa es que debamos admitirlo como fin de interés general. Des del Poder Judicial expliquen que el seu informe es va fer des de criteris estrictament tècnics i no pas polítics. Marta Viladó, TV3, Madrid.